l'amenaça de l'exèrcit furiós. Coneixeu l'exèrcit furiós? Els seus soldats i els seus cavalls estan descarnats. No tenen braços ni cames. És un exèrcit mort. Mig putrefacte i ferotge. La seva aparició sempre és preludi de fets horripilants. I això ha estat així des de l'edat mitjana. Estic segura que hi ha una persona a Barcelona que ha estat posseïda i morirà properament. No us puc revelar la seva identitat. Però sí us puc dir que durant la setmana de la Barcelona Negra hi haurà un assassinat a la ciutat. Molts pensen que estic malament de cap, que m'invento. Però no és veritat! M'heu de creure, els he vist! Són personatges sinistres. Necessito la vostra ajuda, la vostra col·laboració per aturar aquest assassinat. Prometo que hi haurà una recompensa. Finalment, he pogut contactar amb el comissari Adamsberg des de París, que vindrà per ajudar-me.